irasià de divinitat? La que es mentida al balcó. Això és tot, eh? Ens el bosc no en complet. El meu nom és Adon. Fa un bon dia per pentinar-te al balcó. Sí. Dona de poques paraules. Quan vos he vist? I què d'anys? Yes. Sí, és molt bé. Vos agrada la música? Jo tant la flota. Tocava un bon al ministre. Que sí, ja l'he sentit. Però... Ah. Només. Només puc dir. Aigüera. Altera? No, no. Darrera? Sí. Només puc dir la darrera? Sí. Només pot dir la darrera, síl·laba? Sí. Només pot dir la darrera síl·laba de cada paraula, és això? Sí. Aquest és el seu problema. Va, ja te'n vols com això? Tu vols anar a mi? Català, català. Que sí, tranquil·la. Oh my God.